La manifestació de l'Assemblea Municipal de Barcelona va congregar més de 500 persones i es van viure moments de tensió entre els manifestants i els Mossos. Un dels més conflictius va passar quan un manifestant li va trencar el nas a un mosso. Quan cau, va ser l'objecte que els policies van treballar. És un cogotany, una arma que fan servir els Mossos d'Esquadra per defensar-se. Els Mossos portaven la dotació d'armes reglamentària i, per tant, caldrà veure exactament què és el que va passar, però, evidentment, dintre dels Mossos d'Esquadra no es preveu actuacions d'armes irreglamentàries. Els ocupants estan desconcertats per l'ús d'aquest tipus d'armes per destinar-se concretament. Era gent que quedava afectada, que no sabia què passava, que de cop i volta tenia un dolor molt intens a l'abdomen, al pit, a parts del cos, i que no sabia quina arma era perquè no ho havien vist mai i que provoca un dolor molt intens. Els ocupants estan identificant el nombre de ferits pel cogotany i es plantegen presentar un querella. La Nacional de Justícia decidirà la sanció que s'ha d'aplicar al atacant de Mossos d'Esquadra, que de moment no ha estat detingut.